14enes festes alternatives del Raval. Dijous 14 de juliol. 7 de la tarda, des del carrer Robadors, inici de les festes alternatives. Itinerància a Ravala, més pregó de la revolució. Divendres 15 de juliol. Nit de punt a la plaça Sant Janet, des de les 9 fins a les 2 amb Simulacro, La Inquisición, Que te snuco i Roses negres per a la nòvia. Dissabte 16 de juliol. 11 del matí, jocs infantils. 12 del matí, ruta llibertària. 1:30, vermut. 3 de la tarda, fideuà de marisc i opció vegana. De les 4 a les 6 de la tarda, músics de carrer. I a les 10, concerts amb Indústries Orsini, La Funcoteca i Rumba Tarumba. I durant tot el dia, emissió de ràdio en viu de Contraband FM, tot a la plaça de Sant Janet. Diumenge 17 de juliol. Plaça Emili Vendrell, miscel·lània alternativa. Exposició de lluites obreres durant tot el dia. 11 del matí, Maite Cortés, cantautora, Rosa Sánchez, cantautora, escrits de Joan Baivé. A les 12:30, teatre sobre la marxa, La culpa és de los pobres i debat posterior. 2:30, vermut i dinar. I a les 16 hores, Les Carpantes, subversió flamenca i amb actuacions de músics del carrer. Cent per cent Barri Xino. Ravala. ¡Qué nivel, Maribel!